A Vigues i Riells ja han començat les obres de la futura sala polivalent. De fet, ja s'han tirat a terra les parets que dividien l'espai fins ara utilitzat com a magatzem. L'actuació, que compta amb un pressupost de prop de 800.000 euros i que executa l'empresa Artifex Infraestructures, s'allargarà durant un període aproximat de 4 mesos. Unes obres molt esperades i molt desitjades des de fa molt de temps. Com bé sabeu, aquest projecte estava vinculat a l'edificació d'un nou edifici aquí al costat, que era el nou ajuntament. Això en el seu moment ja va quedar descartat perquè enteníem que era una obra que no era necessària, però sí que una part d'aquella obra, que era la sala polivalent, sí que era necessària perquè a Vigues i Riells no tenim un equipament on ficar 500 persones a cobert. En aquest sentit, el que hem fet ha sigut iniciar les obres, hem fet un nou projecte, va partir des de zero, i a partir d'aquí estem ja en la fase final, que és la d'inici d'obres. L'espai, que serà de fusta, comptarà amb un escenari, grades retràctils, projector i un envà mòbil, que podrà dividir l'espai en cas de necessitar-ho. Es tracta d'una sala que ha de donar cabuda a les diferents inquietuds culturals, ja siguin teatre, concerts o simplement un espai on fer un sopar popular. És un espai també que ha estat molt ben pensat, perquè no només serà una sala polivalent, sinó que és un auditori i un teatre. És un auditori perquè s'ha anat amb molta cura de que es puguin fer concerts també de música clàssica, que la sonoritat sigui idònia dins de la sala, que hi hagi una comoditat per part de l'auditori i una comoditat per part dels músics en quant al so, el tractament del so. La construcció de la sala polivalent implicarà també algunes modificacions al centre cívic. L'OH es desplaçarà fins la zona on actualment es realitzen els plens i serà el hall principal on es situarà l'entrada a la sala.